Què tal? Bon dia. Avui també hem començat la jornada amb presència de núvols baixos que a hores d'ara s'han desfet, no del tot, però pràcticament s'han desfet a tota la Comunitat Valenciana i estem atents a veure la evolució de núvols a partir d'esta vesprada en zones de muntanya. A les imatges del satèl·lit Meteosat, destacar la presència d'eixes boires, avui més abundants al sud de València, al nord d'Alacant i en punts també del sud de Castelló, sol al nord, sol al sud també amb alguns intervals de núvols i són núvols que no acabaran de desfer-se, però ja veiem com comencen a créixer en zones de muntanya i l'interior es veuen alguns puntes blancs fruit d'aixes tronades que està vesprada, esperem que deixin un oratge prou divertit i almenys prou mogut. Les temperatures mínimes han pujat esta nit, només de forma puntual en les zones de més al nord interior de Castelló trobem valors per davall dels 15 graus, destacant aixòs 12 graus de Vilafranca o els 14 de fred. Des d'ahir passem als 15 de Morella, de Vistabella, en punts de l'interior de València, temperatures entre els 10 i els 19 graus i també han pujat a l'interior d'Alacant on només a Villena i les seues rodalies han quedat un peliu per davall dels 20 graus. A partir d'ahir, temperatures entre els 20 i els 24 o 25 graus en punts de la costa i a les comarques més centrals. Les temperatures més altes, eixos 25 graus de Benidorm, també de Xàbia o els 24 de Gandia. Una situació meteorològica que té tendència a portar-nos alguns canvis de cara als pròxims dies. Demà, el més significatiu serà el descens de les temperatures. Les temperatures nocturnes no patiran massa canvis. Tindrem presència de núvols sempre més abundants al centre i al sud de la Comunitat Valenciana, amb una entrada més marcada de vents d'origen marítim. Encara una miqueta de mestral podria bufar a les zones de més al nord de la comunitat i de vesprada acabarà imposant-se eixe vent d'origen marítim, portarà una massa d'aire més fresqueta, pot ser més humida, però baixaran les temperatures per tot arreu i apenes podria registrar-se algun ruixat en punts de Múrcia, de Castella-La Manxa, que difícilment tocaran les zones més interiors de la Comunitat Valenciana. Les temperatures baixant de forma notable en algun punt, temperatures de 27-28 graus junt a la costa, també seran temperatures, podem dir, molt uniformes a tota la Comunitat Valenciana i només en punts de litoral i prelitoral de Castelló les temperatures podrien tocar encara els 30 graus. De cara als dies següents, sembla que divendres, de nou, el cel més gris, més nuvolat al centre i al sud de la Comunitat Valenciana, fins i tot en algunes zones el cel estarà completament cobert i podran registrar-se algun ruixat de caràcter dèbil. Divendres continuen baixant les temperatures i no patiran massa canvis ni dissabte ni diumenge. Estem davant un cap de setmana amb un oratge que serà ja més típic fins i tot de tardor en algun rogle de la Comunitat Valenciana, amb alguna precipitació de caràcter dèbil dissabte en les zones del litoral i prelitoral del centre de la Comunitat Valenciana i diumenge un dia amb alternança de núvols i clars i en principi sense pluges.